Hola a tothom, sóc en Jordi Casas i avui us parlo des d'aquest paratge magnífic que és el Santuari de l'Hort. Aquí al meu darrere està el Solsonès, que si no el coneixeu us el recomano perquè vingueu aquí, pugueu gaudir del silenci, de les vistes i un lloc on també aquesta energia, consciència crística es pot sentir d'una forma molt present. Doncs bé, aprofitant aquest entorn tan natural, tan fantàstic, avui volia parlar-vos, seguint amb aquestes entregues, d'un concepte que és néixer de nou. Recordeu que aquests coneixements són de l'Emilio Carrillo i de la Lola Rumi, que els han estat actualitzant el dia d'avui, i aprofito, per presentar-vos aquest llibre, que és La sabidoria y el significado profundo de las enseñanzas de Jesús de Nazaret. En aquest llibre trobareu de forma molt més extensa tot això que jo ara us estic explicant en aquestes càpsules. Doncs bé, l'Emilio i la Lola ens expliquen, per aquest néixer de nou, una paràbola del fill pròdig. Segurament l'haureu sentit. Un pare tenia 2 fills, el fill gran estava treballant a casa amb ell, el fill petit li demana la part que li pertoca de l'herència i se'n va a voltar món, se'n va a viure la seva vida. Passa el temps i aquest fill es queda sense diners, el fill petit, i hi ha un moment que fins i tot passa gana i diu, estaria més bé com a jornaler a casa del pare, que almenys podria menjar, que no pas aquí on estic. I doncs el que fa és precisament torna a casa del pare. El pare, en veure'l arribar, diu als seus criats, mateu el vedell gros i farem una festa perquè el fill que donava per perdut ha tornat. Amb aquestes, que el germà gran arriba a casa, veu que hi ha tota una festa i pregunta a un servent seu què està passant. I li diu, doncs mira, que el teu germà petit ha tornat a casa i el teu pare ha fet una festa. Ell se'n va veure el pare i li diu, no ho entenc, per què aquest desgreuja? Jo que he estat sempre al teu costat, ni tan sols m'has donat un xai per fer una festa amb els amics, i ara ve el meu germà i organitzes aquesta festa. I és quan li diu, com que el donava per perdut i l'he recuperat. El donava per mort i està viu, i per això s'alegra i per això fa la festa. Doncs bé, resumidament, aquesta és la paràbola, i com tota paràbola, Jesús aquí diu un missatge darrere perquè nosaltres el poguéssim entendre, no? I aquí podem veure 3 figures. La figura del fill petit que marxa no és més que nosaltres quan naixem. Quan naixem, venim en aquest món i ens n'oblidem de qui som, d'on venim i què venim a fer aquí. La vida ens posa tot un conjunt de situacions, d'escenaris pels quals anem aprenent fins que arriba un dia que veiem que potser cal que tornem en el pare, que vam marxar, que ens vam separar quan vam arribar en aquest món. El pare, què seria? Seria aquest Déu, seria aquesta font, seria aquest origen, poseu-li el nom que vulgueu. Un pare, un Déu, que sempre està disposat a que el seu fill torni a casa seva, torni, diguéssim, a connectar amb aquesta essència. Aquesta seria la figura del pare. I la figura del germà gran, seria una figura d'una persona o gent que ha viscut sempre segons els cànons que es demanen i que s'estableixen, però sense arriscar, sense potser mirar una mica més enllà d'aquest món físic que ens envolta. I un exemple que a mi sempre m'havia cridat molt l'atenció, o encara em crida l'atenció, de gent que, per exemple, es pot anar a un ritu catòlic, a una missa, per exemple, cada diumenge, i després no posar en pràctica les coses que les escriptures acaben de llegir a missa. Això és una de les coses que a mi sempre m'ha sobtat. Llavors, aquesta falta de coherència, aquesta falta de connexió, i de viure segons l'establert i tampoc preocupar-me gaire i anar fent i la seguretat, aquesta part seria el que representa aquest fill gran. I el pare li diu, tu ja sempre estàs aquí amb mi, el que és meu és teu, però el fill petit que havia intentat anar per als altres mons ha tornat i ha trobat el camí. Doncs bé, aquest tornar a casa seria com aquest néixer de nou. Aquest néixer de nou el que està dient és morir en vida d'una forma de viure desconnectats per néixer cap a una vida connectada amb la nostra essència que som. I aquí és on podríem recordar el cotxe i el conductor que us vaig estar parlant en algun vídeo anterior. Aquest néixer de nou vol dir que torno a connectar amb l'essència que sóc, que el conductor passa a agafar el volant de la meva vida d'una forma connectada i d'una forma coherent.
I aquí entren en joc totes aquestes pràctiques també que us he explicat en vídeos anteriors, en les quals vam dir que arribàvem a aquest estat de presència. Per què? Perquè quan naixem de nou hem d'intentar viure des d'aquesta presència, des d'aquest ara i aquí, des d'aquesta connexió amb aquesta font, i evidentment estem envoltats d'un món que en podríem dir una mica distòpic, un món una mica complicat, no? Nosaltres transitem per aquest món, però des d'una altra mirada i des d'una altra òptica. Convisc amb aquest món, però no hi tinc una connivència, sinó que jo, des de la meva acció conscient, des d'aquestes pràctiques connectades amb el meu ser, intentem, no dic que sempre s'aconsegueixi, no dic que cada dia ho puguem fer, però sí que intentem estar connectats amb la nostra essència. I aquí és quan tornem, doncs, amb el pare i fa la festa, perquè hem tornat a casa. Hem tornat a aquesta vida connectada amb aquesta font i amb aquest origen. Per tant, aquest terme de néixer de nou, que per cert, si voleu, doncs, l'Evangeli de Joan, el capítol 3, versicles 1-10, doncs és on explica amb una conversa de Nicodemo i de Jesús, en el qual precisament li explica doncs, aquest néixer de nou. Li explica doncs, això, no t'has enterat. Néixer de nou no vol dir tornar al ventre de la mare i tornar a sortir, com li preguntava Nicodemo, sinó que és renéixer, no? Néixer cap a una nova manera de viure, cap a una nova manera de veure les coses, d'actuar de coherència des d'aquest cotxe i conductor. Aquest germà gran, que parlàvem de la paràbola, pot ser la metàfora del cotxe loco. Un cotxe que sí que va transitant per aquest món, però al no estar connectat amb aquesta essència, doncs pot anar donant cops per tot arreu. Per tant, doncs, aquí està la gràcia, aquí està aquest terme que jo el trobo molt bonic de néixer de nou, que evidentment és lliure, cadascú decideix si vol fer aquesta renaixença o no, i el moment en el qual la vol fer. Pot ser que estiguem en una vida aquí en aquest món i no despertem i no naixem de nou, no passa res, tornem a venir en una propera encarnació, la nostra ànima tornarà aquí al planeta Terra, on sigui, i experimentarà, tindrà una nova oportunitat per experimentar aquest néixer de nou, per estar connectats amb aquesta font. Doncs bé, fins aquí el que us volia explicar avui, recomanar-vos doncs, aquest llibre que jo crec que és molt interessant i està molt ben estructurat i explicat, totes aquestes ensenyances que Jesús en el seu moment al venir aquí ens va portar i a través d'aquesta consciència crística que avui està més present que mai entre nosaltres. Doncs gràcies pel vostre temps i fins a la propera entrega.